Habla desactivada. Hola família, què tal? Us vaig dir fa uns dies que de tant en tant aniria repetint alguna de les cançons que us havia gravat perquè no havien quedat penjades al meu canal de YouTube i aquesta és una d'elles. És una cançó del Ja t'ho diré, que la va composar el Titi Saurina, guitarrista del Ja t'ho diré. És una de les millors cançons del país, jo crec. Jo crec que és de les millors cançons del país. La cançó es diu Si vens, i també és d'aquelles cançons que és impossible que escoltant Ràdio Fórmula Catalana, les radiofórmules d'aquí, no l'hagueu sentit mai. L'ha versionat en un disc que ha fet l'Orquestra Simfònica, ara no recordo d'on, de Coble i Corda, em sembla que del Vallès. La canta l'Helena Gadel i en fa una versió espaterrant. I jo no sé si serà espaterrant, però com sempre espero que us agradi, perquè si us agrada a vosaltres jo seré molt feliç i tindrà molt sentit la feina que faig. Moltes gràcies per escoltar-me, per mirar-me i per anar-vos subscrivint al meu canal, que per cert donem la benvinguda a 2 nous subscriptors, el Dani i la Sílvia, 2 bons amics. Gràcies per subscriure-us-hi. I us deixo amb la cançó, i si no hi esteu subscrits, sisplau, subscriviu-vos, que sereu molt feliços, o això ho espero, i jo també ho seré, ja en podeu estar segurs. Aguades damunt serena, si vens em trobaràs, ballant de puntes damunt d'aquesta roca, i tu per jo tornaràs loca. Viatjarem amb un cavall alat aquest vespre silenciós cap a racons inexplicables, deserts salvatges. Esperarem sa nit. Vaig anar a trobar camins de foc, me'n tornaria a anar més enfora que mai, i no tinc por de somiar que me perdré pas camí o que no tornaré mai més. Viatjarem en un cavall alat aquest vespre silenciós cap a racons inexplicables, deserts salvatges. Esperarem sa nit. Te cantaré cap vespre, t'estimaré sa matinada, te donaré llum i te menjaré a les ales, i no tinc por de somiar que me perdré pas camí o que no tornaré mai més. Jo no sé de quina banda bufarà Cecília Bertay o sempre amb els teus banyats. Tenim pedres entre ses ungles, ben pops i despobats, com a 2 gotes d'aigua a ses cales del Pilar.
d'aquesta roca, damunt d'aquesta roca, damunt d'aquesta roca. Per cert, si ara m'estic venint molt a més, però si us vingués de gust que us fes alguna versió o n'hi hagués alguna de meva que volguéssiu que cantés, em podeu deixar els vostres missatges aquí al canal de YouTube, als comentaris, o enviar-me whatsapps quan aneu rebent, o a través de Facebook o a través de Twitter. Instagram no, perquè el sex d'Instagram ens costa, però Twitter, Facebook, WhatsApp, aquí seran molt ben rebuts els vostres comentaris i acollits amb molt de carinyo, com sempre. Una abraçada i fins d'aquí no masses dies. Habla 6 de tener cara, de tener